El capgros cucut, muntat en un asa acompanyat del nan cucut i altres capgrossos, han conformat la cercavila inaugural de les festes de Sant Roc. Es tracta de l'edició 426 de la festa, la més antiga de la ciutat. Va néixer l'any 1589, exactament al mateix lloc on encara se celebra la Plaça Nova. Uns veïns del barri de la catedral van fundar la cofradia de Sant Roc com a mostra d'agraïment al sant per haver-los ajudat a superar la pesta bubònica. Més de 4 segles després, la festa segueix en bona forma. L'estat de salut és bastant millor que fa 30 anys, per exemple. Vull dir, quan vèiem que això s'acabava i vam tenir l'esperit d'aquest Plaça Noví que parlava, de dir, escolta, això no només és del barri de la catedral, no només és del barri gòtic, és una festa de tota la ciutat i per tant és un patrimoni de tota la ciutat. Una de les coses que ens passa amb l'afluència massiva de turistes i la pèrdua de veïns és que també hi ha una part de pèrdua de la identitat i que deixem de sentir que l'espai públic ens pertany des de tot. Llavors, festes com aquestes o en general les festes majors que es fan al districte contribueixen a generar comunitat. El veí de 91 anys, Joan Planes, ha hissat la bandera heràldica de Sant Roc. Ell va viure al barri fins als 10 anys, quan el bombardeig de l'any 1938 va obligar la seva família, com moltes altres, a mudar-se a altres zones de la ciutat. Recordo que amb el meu pare estàvem a fora, però el meu pare, i clar, jo era un nano, ell va dir, anem cap a casa que les bombes han caigut a la catedral. Quan vam arribar aquí al barri, la meva mare i la meva germana estaven enterrades, bueno, sepultades d'escombros, però no sé encara com va ser que abans es van poder treure. Del 13 al 16 d'agost, la Plaça Nova serà l'escenari d'activitats tradicionals com el joc de la cucanya, el ball de sardanes o el tast del porró llarg.